Vist que en una reunió que va tenir lloc el primer trimestre del 2016 amb totes les autoritats d'Encamp, convocada pel molt il·lustre ministre senyor Jordi Torres, es va presentar un projecte d'ús de les instal·lacions. Vist que en algun moment s'havia sospesat la possibilitat de traslladar-hi les instal·lacions de la ràdio i televisió públiques, vist que el govern d'Andorra encara no ha fet públic l'ús definitiu de l'edifici de ràdio d'Andorra a Encamp, atesos els antecedents es pregunta, pot informar el govern si ja ha decidit quin serà l'ús final de l'edifici de ràdio d'Andorra? Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Per part del govern, té la paraula el ministre, senyor Jordi Torres. Gràcies, senyor síndic. Senyor Costa, tenia preparada una resposta molt llarga, però em sembla que estalviaré tota la cambra la resposta aquesta tan llarga i intentaré anar al gra directament amb el que penso que ha de ser l'essència de la pregunta. El 2009, quan l'estat andorrà va rebre, va firmar el conveni amb l'estat espanyol per la cessió d'aquests espais en el qual s'havien de destinar a usos culturals, l'edifici estava en un estat de deterioració molt important i el que sí que es va haver de fer tres actuacions d'urgència, diguéssim, per salvar l'edifici, perquè si no hagués pogut estar en estat de ruïna. L'any passat es va treure la licitació de les obres de rehabilitació de l'edifici. Totes les obres que s'han fet de rehabilitació de l'edifici permeten tots els usos que s'estan estudiant, és a dir, no s'estan fent tampoc cap tipus d'instal·lació que pugui comprometre un futur ús de la instal·lació. Com bé diu vostè, el primer trimestre del 2016 jo vaig adreçar-me al comú i tant als consellers generals de la parròquia d'Encamp per exposar quines eren les premisses amb les quals volíem que fos l'edifici i no vaig presentar un projecte d'ús de les instal·lacions concret, i vostè ho sap, vam presentar un projecte i vam fer va ser més aviat tota una exposició d'idees, de coses que podien anar a dins del mateix edifici. Evidentment es va parlar de Ràdio i Televisió d'Andorra, es va parlar que no volíem que fos una cosa estàtica amb un museu, un projecte només museístic, i que volíem que fos un edifici viu, i penso que amb això vam coincidir tots els que estàvem en aquell dia en aquesta reunió. Ara per ara encara no s'han acabat la primera fase de rehabilitació i ja li dic, aquesta primera fase de rehabilitació no condicionem res a l'ús posterior que pugui tenir i sí que en aquest 2015 s'ha de treure la segona fase de rehabilitació i posar en servei d'aquest edifici. Semblarà que avui em repeteixo més que la Ioli i em miro el senyor Gallardo i no em comprometré amb l'ús tampoc que s'hi posarà, és a dir, sembla una miqueta, però sí li dic que un cop que es tregui la licitació de la segona fase de les obres, la primera fase acaba el juny, quan es tregui la licitació de la segona fase estarà completament definit l'ús del que hi anarà, perquè sí que tenim molts elements que han valorat i que estem en fase final de decisió per part del govern, valorant tots els pros i els contres de ficar-hi una cosa o una altra a dins d'aquest edifici. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller, per la rèplica. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor Torres. Deixi'm fer una constatació per començar, anem a pams. Avui, 9 de març de 2017, el seu programa electoral va sortir a la llum pública el febrer o març del 2015, fa dos anys. Un programa electoral que, en una banda, cada una de les dues pàgines posaven el que ja s'havia fet durant la legislatura anterior i el que es faria en aquesta. Llegeixo també, literalment, del seu programa electoral, amb els quals vostès van concórrer les eleccions. Hem posat en valor dos dels edificis emblemàtics del patrimoni cultural, Ràdio Andorra i l'Hotel Rosaleda, buscant-los un ús. Jo entenc que vull pensar que es tractava d'un error, perquè, esclar, aquí vostès diuen que li han buscat un ús. I això és del que ja s'ha fet, buscar-li l'ús. Jo entenc que si s'ha buscat un ús i ja s'ha fet, ja s'ha trobat aquest ús. Amb la qual cosa, vull pensar que és un error. Altrament, pensaríem que vostès posen informacions errònies en programes electorals, la gent els voten basant-se en aquestes informacions i arribarem a pensar que les victòries electorals poden arribar a ser un frau. Però jo estic convençut que això va ser un descuit i un error. Perquè dos anys més tard, l'ús, vostè mateix ho acaba de ratificar en aquesta cambra, no l'hem trobat. Dit això,
Agraeixo sincerament que ens convoqués per d'una manera molt transparent i molt elegant, per altra banda, per comunicar-nos quines idees hi havia entre mans, idees que em sembla que estaven consensuades i col·legiades aquest cop sí amb el Ministeri de Cultura, de què s'hi podia arribar a fer i què no s'hi podia arribar a fer. Però vostè també va copsar de primera mà, de manera palesa, de manera clara, de manera explícita, que la proposta que es comentava d'aquest equipament cultural, transversal, dinàmic, no engrescava a gairebé ningú, per no dir a ningú. I vostè també és molt conscient que damunt de la taula, i per les limitacions d'aquest conveni signat amb Espanya, en el qual es marca clarament que l'edifici ha d'estar destinat a usos culturals, que l'opció de Ràdio Televisió d'Andorra, la Ràdio Televisió Públiques, tindria molt de sentit en aquell edifici. A més, tindria molt de sentit perquè hi hauria un flux constant de persones 365 dies a l'any a totes les hores del dia, se seria fidel amb aquest conveni de cessió, dinamitzaria a la parròquia. Entre els rècords tristos de la parròquia d'en Camp és que, per exemple, si mirem dades econòmiques, l'any passat, la darrera en el rànquing, en quant a obertura de comerços, va ser en Camp. Una cosa fa molta falta. A la parròquia d'en Camp li fa molta falta. I, per tant, aquest projecte encaixa, i aquest projecte despertava les simpaties de tots els allí presents, que érem això, tots els membres elegits democràticament per la nostra ciutadania. A més, entenc que podria suposar un estalvi a mig termini del cost actual de la lloguer de les instal·lacions de Ràdio i Televisió d'Andorra, un edifici que, és cert, vostès van negociar a la baixa, a la primera legislatura, el preu de l'edifici de la baixada del Molí número 28, una cosa, això se'ls ha de felicitar, però encara és un preu car, i és un preu que en un edifici que és propietat del govern, doncs són uns diners que nosaltres ens podríem estalviar perfectament. En aquest sentit, penso que vostè ha avisat encara que aquesta rehabilitació que s'ha fet fins ara no condiciona l'ús futur, doncs nosaltres l'instem molt seriosament a considerar una de les apostes que engrescaria a la parròquia i als ciutadans de tota la parròquia. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre, per la dúplica. Gràcies, senyor síndic. Doncs bé, senyor Costa, primer va començar parlant del programa electoral. Evidentment, quan es va fer el programa electoral, sí que hi havia un ús per aquests edificis, museogràfic i museològic. I al moment d'agafar tant la ministra Gelabert, la cartera de Cultura, com jo mateix, la cartera d'Ordenament Territorial, vam entendre que el que sí que s'havia de donar era un ús més dinàmic, i per això es va anar parlant en aquell moment de Ràdio i Televisió d'Andorra, però s'havia de valorar si econòmicament podia ser factible. Jo, pel que entenc aquí, la proposta que vostès des de la bancada liberal ens fan és que nosaltres posem el Ràdio i Televisió d'Andorra a dalt a l'edifici de Ràdio Andorra. Sí, penso que és ben bé això el que m'està dient. I avui estic satisfet de veure que hi ha interès pels consellers provinents, encara que estiguin elegits per la llista nacional, provinents de la parròquia d'en Camp, que vulgui la dinamització de la parròquia d'en Camp, i me'n satisfà. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Entrem en les repreguntes, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Gràcies per les explicacions. Senyor Torres, sí, no li serem pas poc clars, seria desitjable, pensem en el nostre parer, per bé que no tenim tota la informació, i en aquest sentit vostè també n'és bon coneixedor, ha entrat un reguitzell de preguntes i unes demandes d'informació per tenir un panorama ben clar, perquè òbviament sense estar governant no tens la informació a l'abast, amb alguna cosa per això, abans de fer unes propostes serioses i en ferm, però sí, a priori podria semblar una molt bona idea. M'ha preocupat una miqueta el que m'ha dit abans respecte al programa electoral, però jo hagués preferit que m'hagués dit que era un descuit, sincerament, perquè si no, vostès demostren que tenen una política erràtica. Ara hi posem un ús, ara n'hi posem un altre, ara no ho sabem, ara entra un ministre. Escolti, vostès són govern de DA, i ho són aquesta legislatura i l'anterior, no s'hi val trobar-ne un ús per al canvi. Escolti, o no ho tenen clar, no tenen una línia estratègica clara. Doncs una línia estratègica, i vostè que també ve del món de l'empresa, sap que se sap l'objectiu final, òbviament poden haver-hi certes divulgacions, però el que no s'hi val és ara un ús, ara un altre, ara no ho sabem, i a dia d'avui no en tenim ni idea. A dia d'avui no en tenim ni idea. Home, això em preocupa més. M'hagués satisfet més que m'hagués dit si ens vam equivocar, es va colar un error, que un error el pot tenir tothom. En aquest sentit, doncs, sí, la proposta penso que és clara. El que l'estem dient nosaltres és que seria bo pel país
Tenir Ràdio Andorra i la Ràdio i Televisió Pública a la parròquia d'en Camp, en un edifici que és propietat de govern, seria un estalvi. De vegades s'ha parlat de que era un cost faraònic. Em sembla que hi havia un projecte, que vostè també ens va ensenyar, d'unes instal·lacions paral·leles a l'edifici actual. Penso que amb la dimensió que ha agafat la Ràdio i Televisió Públiques no farien falta grans edificis, simplement una petita nau industrial, lleugera, per albergar un parell de platós i poca cosa més, i l'estalvi al mig termini seria clar. Ja li dic, no tenim tota la informació a l'abast, però sí, aquesta és una de les propostes, i en aquest sentit doncs, li demanaria quin termini s'han fixat doncs, per determinar l'ús final d'aquest edifici. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. O senyora ministra Olga Gelabert, tenia la paraula, i després senyor Jordi Torres. Jo també volia puntualitzar una mica quan diu lo de l'ús que no està bé clar. De fet, l'ús sí que està bé clar i anava a un museu de la ràdio. De fet, jo crec que hi ha suficientment material i suficientment recerca, que també hi haurà una publicació sobre la recerca que s'està fent sobre les ràdios d'Andorra, hi ha suficient material com per fer un museu. El que passa és que he vist la tendència que està bevent i de davallada de visitants, sí que és veritat que vaig ser jo mateixa la que vaig voler frenar en tot cas aquest museu. I amb el que és la part museística, que també creiem que és necessari que hi sigui, perquè al final les ràdios hi són, estan inventariades, existeixen i es quedaran allà, paral·lelament també hi volíem donar-hi un altre ús per evitar que fos un altre museu estàtic que es quedés parat. I sí que és veritat que fins i tot amb el ministre Torres i jo mateixa vam baixar a Barcelona, que sabeu que en espais culturals que no, és com una tendència que actualment, com trobem la fàbrica de, que hi ha al Born i la Casa de la Música que hi ha a Terrassa, que són espais culturals d'institucions, tant en l'Ajuntament en un costat com... Bueno, no, els dos són d'ajuntaments. I vam pensar que igual podria donar-hi una sortida. També vam parlar amb els diferents actors culturals d'aquest país, amb els músics en aquest cas, però sí que és veritat que era un espai que no els acabava de convèncer i fins i tot els pocs músics que hi són no hi veien cabuda en aquest espai. Va ser quan també va sorgir l'espai de poder encabir una a la televisió, ràdio i televisió Andorra, que aquí es completarà el ministre Torres, però vull deixar clar que el museu de la ràdio ha d'anar allà i hi ha suficientment material. El que passa és que s'ha de complementar amb una activitat que hi doni més cabuda. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Per complementar amb la pregunta que vostè m'ha fet, senyor Costa, quan sabrà el destí final, jo li he dit, ara un cop que s'acabin les obres, evidentment, nosaltres licitarem la segona fase abans de final d'any i abans de final d'any, quan se licitin les obres de la segona fase, es tindrà molt clar el que es farà amb l'edifici i amb tota certesa. Però vull dir, amb tots aquests elements que nosaltres hem valorat. Una vegada més, preferim fer projectes que estiguin ben fets i que siguin perdurables en el temps que no vulgui córrer molt amb un projecte i que poguessin ser un fracàs.